digues com et dius. No moguis, no moguis, que es pengeu. Em dic Arnau. Va, digues que t'has portat. M'he portat l'Arnau. I què vols per ell? Jo vull una. Què més vols per ell? Vull un cuat. Què més? I una moto. I què més? I un Ferrari. Ferrari, i què més?